bordegassos, bueno, el meu temps lliure el dedico a altres entitats i malauradament no puc dedicar-me als bordegassos, assageo molt, cosa que a vegades no es veu reflectida a la plaça, però soc conscient que requereix un esforç i una dedicació que ara mateix no puc dedicar. No t'he entès la pregunta encara. Bé, la relació que té els bordegassos amb Vilanova jo crec que encara està per descobrir. Vilanova es mereix una colla com la que té els bordegassos, però potser els bordegassos no tenen la vila que encara ha de demostrar que té una colla de bordegassos com cal, no? Jo, a nivell personal, mai he vingut a un assaig dels bordegassos. Si més no, m'han convidat moltes vegades. Mon fill, que té 11 mesos, l'altre dia va entrar aquí a la porta fent l'aleta, perquè vaig venir un moment i ja me'l volien fitxar. És una relació curiosa perquè a casa sempre la gent diu hòstia, m'agraden els bordegassos, que són lents, que atraen molt. Hòstia, mira que són lents, Però quan estan fora, tothom està... Vinga, bordegassos, collons! O davant allà, quan van a Tarragona, tothom està allà a la tele, mirant, vaja, veig el meu ambient, i això també és bo, i crea equip, no? El problema és que mai ens creiem el que tenim bo a casa. I llavors és allò, sí, els bordegassos. Però quan van fora de Vilanova, tothom està allà... Vaja, és una sensació que et dona, de vegades, i a plaça és allò, hosti, tios, més ràpid, va... Bueno, això és típic de Vilanova, tothom criticar allà a la plaça, ui, fatal, fatal. Bueno, doncs facin assajos, que vinguin aquí, no? Vinguin aquí, facin pinya, la gràcia fer pinya, i fem un castell. És l'esport nacional, sempre ho dic, Vilanova, criticar. Bueno, doncs què fas tu? Criticar només, doncs no vagi bé a castells, un cop de mà, col·labora, compra els números de Nadal, no sé, fes alguna cosa, no? Per la colla, està bé. Poder no és la millor colla de castells del món, però és la nostra. És la de Vilanova, i en principi s'hi ha de fer pinya. Però a més els bordegassos que van defensant el nom del nostre poble arreu on van, bon plat d'orgull. Doncs això, vull dir, vam estar allà una colla de campistrauencs anant a donar el callo allà a fer pinya pels bordegassos i al final folro sobre a la plaça Imperial Tàrraco, tu, allà, a l'arena donant-ho tot des de Campistrau. Té una relació, diguem-ne, estranya o particular o més o menys convulsa amb els bordegassos, però en el fons és això, no?, que tothom se'ls estima, però també falta aquest pas d'entregar-t'hi, de fer el pas i d'anar-hi, de donar una mica una part del teu temps per fer gran aquesta colla que s'ho mereix i és molt divertida, la veritat és que és molt divertit.